El primer cap de setmana de este mes de desembre es celebrar la segona Fira Borgiana, la segona edició d'una fira que commemora el llegat de la família Borja, i precisament el 3 de desembre se commemora la compra del Ducat Borja per part de Rodrigo Borja. Això i molt més podrem trobar en un cap de setmana molt especial al centre de la ciutat de Gandia, on a més hi haurà de tot. Activitats per a totes les edats i de tot tipus. Mercadets medievals, per supost també hi haurà escenes al carrer i també un fum d'activitat com un show cooking, un videomapping, un volteig de campanes, en definitiva, un cap de setmana complet a la capital de l'Safor en este primer cap de setmana de desembre. Entre totes les activitats que hi han programades i organitzades per esta segona Fira Borgiana, així al centre de la ciutat de Gandia, també es compta amb l'animació de carrer, i no podia faltar ni molt menys en este dia especial, en este cap de setmana especial, els actors que faran esta vistositat en esta Fira Borgiana i que donaran aquest punt tan, tan dramàtic, i al mateix temps recordarem, tirant la vista enrere, tot el que va passar en aquella època en la família Borja. Rodrigo, que va comprar el Ducat el dia 3 de desembre, i per Lluís, per supost, també els actors amb el seu bou, que ve acompanyat. Què tal? Molt bon dia. Benvinguts. Molt excel·lències. Bon dia. Què tal? És un plaer saludar a tots els nostres vassalls de la Safor i, evidentment, d'aquesta gran Ducat que és Gandia. Gran Ducat i un gran llegat, no?, el que teniu per davant. Sí, eh? Sí, sí. Tot plegat farà gran i prodigiós per gràcia de mon pare, Rodrigo de Borja, sos lo maig. Una família molt prestigiosa i amb una gran tradició, no sols així a la ciutat de Gandia, sinó en moltes localitats arreu de tot el món. Evidentment, vam posar Gandia com a capital cultural i de comerç de l'Europa mediterrània del Renaixement. La nostra família va ampliar a poc el ducat que vam comprar de Gandia en altres territoris del voltant, fins a convertir-nos en una nissaga immortal. Que bonic, compadre. Hem arrasat, hem fet una gira centenària. Triomfat en Canals, en Albaida, a València, a Sàtiva, i quan hem aterrat així a la ciutat de Gandia, prepareu-se, en 100 anys anem a fer una cor renacentista, culta, refinada. Què voleu? No, no, falta. Espera, espera, que en algo heu de contribuir de tots i totes. N'hi ha que pagar impostos. N'hi ha que pagar impostos. Jo crec que sí. Sí? Ho podem comprovar. Si no pagues, no? A veure, què pots fer per ahí? Bueno, i el bou que no falte, no? Això és el símbol de Carles de Borgia i Castro, que encara es manté. El fill de Joan de Borgia també, vull dir, i aquest símbol es manté encara, crec que durarà molts segles, molts segles. Bueno, pues els deixem amb esta ruta que aneu a fer per tot el centre de la ciutat fins a arribar al Palau Ducal, on el vostre llegat va continuar, no? Sí, sí, a lo grande. ¿Tú vos vindre a nosaltres? Sí, jo crec que m'apunte. Pues posa't un poquet més elegant, que vas en gent de categoria. Vaig a buscar-me una disfressa apropiada i a gaudir d'este cap de setmana. Sí, és guapet, és guapet. Allí es deixem amb els actors d'esta gran Fira Borgiana, la segon. Thank you.
Ja tenim amb nosaltres a Marina Sant Martín. Ella és tècnica de turisme de l'Ajuntament de Gandia i promociona tota aquesta fira que s'està fent al voltant de la família Borja en Gandia. Marina, què tal? Bon dia. Bon dia. Bueno, conta'ns, perquè hi ha moltes activitats, un fum d'activitats durant tot un cap de setmana ple, per supost, de mercadec tradicional, de teatre al carrer, d'escenes importants al Palau Ducal, visites guiades, és a dir, un fum de commemoració del llegat de la família Borja. Sí, hem fet una fira, un event festiu, gastronòmic i cultural per commemorar el llegat històric de la família Borja a la nostra ciutat. Enguany és la segona edició, ens ha eixit el sol, perquè ahir vam tindre que suspendre alguns actes, però podrem realitzar-ho tot. Com bé has dit, hi ha diferents espais, un mercat gastronòmic, hi ha un mercat d'artesania, hi ha una zona infantil a la placeta Escolomets, i hi havia una fira de cervesa artesana, però l'hem suspès pel temps. Però bueno, així tot tenim un munt d'activitats d'animació de carrer, les visites guiades, l'animació amb els actors que estaran presents tota la fira, amb la nostra icona, el bou borjà, que hem fet també un guany una escultura, perquè és el bou de l'escut dels Borja i és la nostra icona de la fira. A més, el volteig de campanes, que important, ho anem a veure de seguit, perquè és bé d'interès cultural i jo crec que hi ha que commemorar-ho. Per això s'ha fet un especial event que aneu a fer també en este dia tan especial. Sí, de fet obrim o anunciem l'inici de la fira amb un vol de campanes acompanyats del nostre Roderic i Pere Lluís i el nostre Bou Borja, que faran un passacarrer, una cercavila pels carrers del centre històric, fent un pregó i anunciant el per què i per què celebrem la fira i per què estem de celebració. Clar, perquè el dia 3 de desembre hi ha que dir que Rodrigo de Borja va comprar el Ducat, aleshores avui, i per això se celebra esta fira borjana. Exacte, és la data clau, es celebra tots els anys en torn al 3 de desembre, perquè marca l'inici del Ducat de la família Borja a la nostra ciutat. I a part del vol de campanes, has de dir que esta vesprada estava previst fer-ho ahir, però es farà un espectacle amb videomapping i pirotècnia a la plaça Major a les 7. Convidem a tot el món que està veient-nos a que el proper any també vinga a esta fira, perquè es proliferarà, no? És a dir, serà una fira amb molta tradició i esperem que dure molts anys. Sí, la idea és que vagi consolidant-se a poc a poc i que vagi creixent i que siga un reclam, no?, a nivell de turisme cultural, sobretot de turisme de proximitat. És una data clau perquè està a prop del Pont de la Constitució i és un inici del Nadal, és a dir, volem donar la benvinguda al Nadal amb els Borja i esperem que vagi consolidant-se com una data clau en el nostre calendari festiu de Gandia. Marina Sant Martín, moltes gràcies, que vagi molt bé en esta fira borjana, que anirem seguint així a Telesafor i que no ens anem a perdre res. Gràcies. Gràcies a vosaltres. I, per supost, ho havíem anunciat, el vol de campanes és un dels moments esperadíssims dintre de la programació d'esta fira borjana. Toni és l'encarregat de donar el vol de campanes oficial, que a més té una data especial, i és que avui, per exemple, totes les campanes sonaran al mateix temps a les 12 en punts del migdia. Conta'ns esta iniciativa. Bueno, pues esta iniciativa és perquè el dimecres 28 en la UNESCO, celebrada en Rabat, pues mos ha concedit la titulació de Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat, el toc de campanes manual. Entonces, bueno, això és una gran alegria per a nosaltres i aprofitem que avui estem així actuant i a les 12 farem el vol pertinent per a commemorar aquesta gran notícia. Estem veient així amb les campanes com està ben serigrafiat l'Alqueria de la Condesa, Sant Pere i Sant Pau. Quina commemoració té o quin sentit i bueno, què és el que s'anomena d'esta serigrafia que tenim així a les campanes? Cada campana té el seu nom. Per exemple, aquesta és Sant Lluís Gonzaga i aquesta és la Divina Aurora. Aquestes dues campanes pertanyen al campanomòbil que tenim, el qual té 5 campanes. Els noms de les campanes són les festes patronals de l'Alqueria de la Condesa i l'última, que és la més xicoteta, és Santa Bàrbara, patrona dels campaners, que per cert demà és Santa Bàrbara, patrona dels campaners. Pues Santa Bàrbara, que no ploga i que gaudim. I que no mos trone. I que podem dir nosaltres i tota Gandia. Gràcies, Toni, i anem a fer sonar les campanes.
Heu vist el meu fill Pere? Heu vist el meu fill Pere? És un adolescent, però fa molt mala pinta. Està molt descuidat. Avui tenim que inaugurar la fira i no sé on es troba. Déu meu, què haurà fet jo per a... Pere, ajudeu-me a buscar-lo. Baixina, un port destartalat i sembla... Oh, porto una vida fatal. Pere! Pere! Això no ho entenc. Pare! Vale, estic així. Estava així, departint en els nostres súbdits. Departint, però no veus que tenim que fer una inauguració? Calle vostè, calle vostè, que això és massa glòria de dir. És tan felicíssim, i això que és des d'home treballant per a nosaltres. Oh, calla, he estat practicant el llatí que es parla en aquestes terres. Estranyíssim. Diuen coses... Veniu, veniu. Diuen coses que mai no havia sentit a Roma. Diuen, Nemon. Nemon? Anem a fer-me una. Anem a fer-me una, diuen. I diuen... Diuen... T'agarra una gespa, te tira al bancar. Això què vol dir? No ho sé, seran coses d'estrangers. No, més encara, hem establert una connexió intimíssima. Des del primer moment em diuen, jo de dir-me senyoria o excel·lència, em diuen San Juango, Borinot, ai, Déu meu, bota bancal, m'encanta, preciós. Què he fet jo per a mereixer això? Escolta les campanes com toquen. Saps per què toquen? Perquè avui és un dia molt important i tu em preocupes molt, fill meu. Què passa, pare? Tu has vist la pinta que portes? T'has mirat? Encara no tens 18 anys i pareixes un güero? Ja estem. No, estem o estem? És molt important. Mira-lo, estàs més arrugat que una pança. Algo de culpa tindrà vostè. No, sí, de l'adolescència. I mira la pinta que fa. I no em vingues dient, no, és que l'edat mitjana és molt dura. Mira'm els ullets. Tu fumes? Te'n drogues? Ai, que faça falta, pare, però algo de culpa. Ara tindré vostè, en el poc temps que porta així a Gandia, des que em va fer vindre de Roma, m'han empresonat. He anat a la guerra dues vegades. I l'últim, la Pontilla, sent jo un adolescent. Saps què passa en els adolescents? Que no saben el que volen. La Pontilla m'han promès a una dona desconeguda, a una tal de Valladolid, Maria Enríquez. Que no hi havia una promesa més meridional? Una italiana? Una valenciana? Ai, d'oliva, què sé jo? Burro, que no veus que és la cocina del rei, Ferran? El cas és en tronques en el Trastàmara. I aniràs al costat de la família Enríquez de Luna. Senyors de Orce, de Vallada, de Baza. I si no, la nostra família anirà fent-se gran. Ja, però... Ni pero ni peras, ens convé anar al costat d'ells. Deixar el feudalisme aragonès i juntar-nos en el Trastàmara, que tenen els regnes més importants del sud d'Europa. I a més, tenen una política expansionista de comerç que ens interessa als catalans i als valencians. Ho entens? Que no veus que volem fer un imperi? I tu seràs el cap d'aquest imperi. Quin estrès, tindrem papes, cardenals, ministres i un sant. M'agradaria que tinguérem un sant. Paco. Paco no. No, Paco és massa vulgar. Francesc. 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 Francesc de Borja. Ai, però pare, anhela i somnia tota aquella grandesa que vos digueu. Però no la veuré. El meu destí està marcat. Però pots deixar de dir tonteries. No són tonteries, ho he vist clar i m'ho han pronosticat. Cauré entre les potes del meu cavall fulminat a les portes de Civitavecchia. Potser siga l'única cosa que compliré. La primera mort absurda i prematura de la nostra estirpe. Però deixa de dir burrares, fill meu. Deixa de dir burrares. Tens 50.000 ducats preparats per a comprar les terres del voltant i fer més gran el nostre ducat. Vull amagrar. I el nom dels Borgia. Quant tens ara? Ara sí, però... Hi ha alguna més, no hi haurà? Algo més, com què? Una fireta per celebrar-ho tot, què digueu? Home, això és el més gran que anem a fer. La fira de Gandia dels Borgia. Cada 3 de desembre, quan arriba aquest dia, tu saps de què es parlarà? No tinc ni idea. Com que no tens ni idea? Doncs de nosaltres, dels Borgia, i de la fira borgiana. I ara anem a dirigir unes paraules al públic. Les primeres paraules del... De què arriba vostè?
Este Ducat és per tu. Vaig allà. Des de menudet sempre tenies un gran carinyo a la falla. Ton pare ja era... No, aquest no és. M'he trasbalat. Sos d'una altra celebració. Perdoneu. Es posa el roig i... Dame els cavallers. Pare, va. Amb tots vostès. Pere Lluís de Borja. El primer duc de Gandia. Un fort aplaudiment per ell. Gràcies. No me ho esperava. Ha estat una sorpresa. Anem allà en el... Senyor? No. Dame. Dames i cavallers, dones i homes de vila, súbdits i representants del rei, justícies, jurats, comerciants, artesans i visitants. Si encara us resta un poc de generositat a la vostra paciència, us convide, totes i tots, a celebrar la nostra fira, la Fira dels Borges. I ara és quan aplaudiu i entregant els vítores, diguem... Visca Gandia! Visca el nostre educat! Amb més èmfasi! Visca Gandia! Visca les Borges! Ai, campanes de l'alegria! Visca el feudalisme! Visca! Visca el feudalisme! Una parada obligatòria en esta Fira Borgiana és este tren turístic, però molt tematitzat, amb un guia especial i una guia molt especial que van a fer un trajecte per tot el centre de la ciutat per a comprovar com es viu la festa en este cap de setmana. Què tal? Bon dia. Bon dia, tot bé. Conta'ns un poc el que feu en este tren turístic que este cap de setmana està més teatralitzat que mai. Exacte, doncs estem fent una ruta turística per al centre de Gandia i doncs, donant a conèixer també el llegat de la família Borja, de la nostra família, Francesc Borja i Maria Enríquez. Maria Enríquez, coneguda sí, a la ciutat de Gandia, per supost, el llegat dels Borja present i vosaltres esteu en este trenet precisament donant informació a la gent, no?, per a que tot el món... sàpiga del vostre llegat i del que heu fet a esta ciutat, no? Sí, bon dia. Estem eixint des de l'escola des de la plaça de les Escoles Pies i estem fent el recorregut. Primer fem una presentació i fem un recorregut xicotet per tot el que seria des de l'inici de la història de la ciutat de Gandia i sobretot el pas dels personatges d'Esborja, tant nosaltres com els que no se coneixen, que es troben a la plaça de les Escoles Pies i no es coneix tant de la seva vida. Ens feu un favor, abans de continuar, podem nosaltres muntar-nos al trenet i fem ese xicotet trajecte? Perfecte. Podem acompanyar a Sant Francesc de Borja i a Maria Enríquez? Perfecte. Pues anem a muntar al trenet turístic. Thank you.
escolta, que venim aquí en processó per celebrar i enaltir la nostra fira. Espera, espera, que el venim aquí. I estàvem pensant, mon pare i jo mateix, de fer una celebració a propòsit. Què digueu? Molt bé. Posar la francès. Estem davant de la teva universitat. Trau un poquet de corder, formatge, vi, figatell, tofes, peixos... Què més? Pa! I el que faça falta! Has dit vi, fill meu? Sí. Doncs més vi. Hala, va, Francisco, digue-li. Anem a festejar. Anem a festejar. No, no, anem a celebrar la fira. Celebrar, anem a celebrar. Ui, és 3D. Sempre, sempre. Sempre, sí. Desembre. És el dia en el qual vas comprar el... La oferta de la Fira Borgiana, la veritat és que té moltes alternatives. Una d'elles és este Botigues al Carrer que ha promogut l'Ajuntament de Gandia junt al comerç del Centre Històric Comercial. I, per exemple, així venen de tot, des d'aspiradores, Thermomix, és a dir, de tot i per a tots. Què tal? Bon dia, vine cap ací i conta'ns el que esteu venent i la iniciativa. Què te pareix el que ha preparat el Centre Històric Comercial de Gandia i l'Ajuntament? Pues molt bé, la veritat és que està passant molta gent gràcies a que hem així també un bon temps i res, és posar els nostres productes així al carrer i que la gent ho vega. Juntament amb aquesta Fira Borgiana que li també, dona més també dinamisme, no, al centre. Efectivament, efectivament. Que vagi molt bé la venda, no? Gràcies. A tu, gràcies. Estem en una altra tenda, on també estan venent altres artilugis, com per exemple sabates. Anem a parlar amb una de les persones que està comprant. Què li pareix? Hola, bon dia. Em pareix fenomenal, sí? Que ens puguem aprofitar un poquet de les rebaixes aquestes. Mm-hmm. Què li pareix tot el que l'Ajuntament? I mira, justament ara, coincidint a esta Fira Borgiana que està passant per ací, què li pareix el dinamisme que té el centre de la ciutat? Pues estupendo, ojalá ho feren tots els dissabtes. Per lo menos se me abrió molt de ambient, pero sí, me alegre molt de veres que sí. Moltes gràcies. Botigues al Carrer i a més, tematitzada amb esta Fira Borgiana que ara mateix està succeint als carrers del centre de Gandia. Una altra de les cites importants d'esta Fira Borgiana són les activitats per als més menuts. Per supost, els jocs infantils tematitzats acord amb esta Fira Borgiana que hem descobert amb grans atraccions com esta que tenim ací. Anem a parlar, per exemple, o anem a preguntar als pares dels més menuts què opinen sobre aquesta fira. Hola, què tal? Hola, molt bon dia. Bon dia. Bueno, què tal? Com o què opina vostè al voltant del que han muntat ací a esta plaça del rei Jaume I? Pues són uns jocs molt originals perquè no els havia vist mai
i la veritat és que és un entreteniment per als més menuts, que n'hi ha molt de poble que no fa massa cosa per Nadal i ara que ve les festes i el pont està molt bé. Bueno, com se ho està passant el xiquet ara mateix? No, pues se está pasando bien. Sí, no? Sí, per això és algo nuevo para ells. Pues res, a continuar disfrutant. Gràcies, moltes gràcies. Hi ha tot tipus de jocs, sobretot per a que els més menuts interactuen amb els jocs més coneguts i al mateix temps amb una traça molt important i, com estem comprovant, amb una intel·ligència sublime. Què tal? Molt bon dia. Hola, buenas, bon dia. Bueno, què li pareix aquest tipus de jocs que han formulat així, que han posat així en aquesta plaça de Reis Sant Jaume? Pues la veritat és que m'agrada molt perquè són molt interactius, pues jugar en el xiquet, està molt bé, són molt tradicionals, són, no sé, m'agrada molt. Sí. Com podem comprovar, en la madera, és a dir, hi ha una esmena de confecció per a que els xiquets s'entretinguen, no? Sí, al ser de madera duraran més, dic jo que són més bons i més resistents. I està molt divertit, està bé que facin cosetes així pels xiquets i pels pares, així no hi ha alguna cosa a fer també. Moltes gràcies. Sí, a tu. Com podem comprovar, una serpeta de madera, que a poc a poc ja que construir-la, costa un poquet, però els xiquets al final aprenen a fer això, és una manera de que també puguen aprendre, veritat? Sí, i crec que pots canviar l'itinerari un poc, ajuntant peces. I fa que la boleta vagi per tota la serp, sí, no? Sí, sí, està molt guai. El xiquet s'ho està passant de categoria. De categoria, guai. Bueno, què li pareix vostè este tipus de jocs que han posat així a la plaça dels Colomers? No ha estat mai en aquestes fetges i està superbé. Perquè els xiquets, a més, n'hi ha mogolló de coses distintes i tal, i em pareix superbé. Per a repetir. Una manera de... Sí, per a repetir. Per a repetir en l'any vinent, no? Molt bé. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies.
altra parada obligatòria és este mercat tradicional que han col·locat, aquest passeig de les Germanies, on poden trobar de tot, tot tipus d'artilugis per a, per exemple, en este cas, el sabó i tot tipus de detalls per a el quart de bany, per exemple. Què podem encontrar aquí en este puesto que tenéis instalado? Velas de soja para masajes, luego tengo jaboncitos faciales, jaboncitos para el cuerpo, jaboncitos para regalar, luego tengo champú sólido, acondicionador, cremas, pasta dental, labiales, todo orgánico, tratando de cuidar un poco nuestro planeta. Pues así lo tenemos. Anem a preguntar a la gent què li pareix el que han muntat així a este passeig de les Germanies, a esta, este mercat tradicional en la Fira Borgiana. Què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Pues me parece muy bien porque le da vida al Paseo Germanías y bueno, que la gente se anime a comprar en el pequeño comercio, que también necesitan revivir un poco después de todo lo que hemos vivido. ¿Has vist alguna coseta de la Fira Borgiana que este cap de setmana celebra així a la ciutat? No, perquè és el primer dia que isca al carrer per veure coses i encara no has vist res de lo que fan. Però em pareix molt bé el que ha dit la meva amiga, que està molt bé que facin coses així perquè la gent s'animi també i poder disfrutar de tot això que n'hi ha. I convidem per a que el proper any vinga gent i que gaudisca d'esta Fira Borgiana? A mi, bueno, por supuesto, y que vengan de los pueblos también, que, bueno, que disfruten. Además tenemos una temperatura maravillosa y Gandía es muy bonita. Muchas gracias. A ti. Abans hem vist una paradeta de sabó, ara de bisuteria. En este cas estem comprovant com hi ha un fum d'alternatives per a comprar en esta fira tradicional, així, a la Fira Borgiana. I, per exemple, anem a preguntar de què va este, este lloc que hem muntat així. Hola, què tal? Hola, buenas. Bueno, cuéntanos un poco, ¿qué es lo que vosotros estáis ofreciendo? Vale, somos una asociación, ¿vale?, que de comerciantes y artesanos de aquí de Gandía, y estamos mostrando lo que hacemos, los productos que vendemos. Algunos tenemos tiendas, otros son artesanos que van por toda España, pero que viven aquí en Gandía, dándole la posibilidad a gente de Gandía a poner sus productos y que los puedan elegir para regalar en Navidad. Encima con un ambiente espectacular, como estamos comprobando, ¿eh? Excepcional, el ayuntamiento se ha portado muy bien. Y bueno, entre todos intentamos ambientar un poquito más Gandía para que quede más bonita. Más bonita aún. Muchísimas gracias. Gracias a ti. Hasta luego. Y por supuesto, esta Fira Borgiana conta también con la PEI, que por supuesto también es una parte fundamental. Hola, ¿qué tal? Muy buenos días. Buenos días, buenos días. ¿Cómo está? ¿De qué va esta, este espacio que habéis montado aquí? Bueno, esto es un tenemos un pequeño taller de todo lo que es artículos de piel, cuero. De cinturón, por chalecos, bolsos, pequeñitos para las chicas. Y bueno, imagino todo, que todo manufacturado pues de forma artesanal y algunos pues hecho totalmente a mano, ¿no? Como, bueno, se podrán ver por ahí, por ejemplo. Imagino que esperamos bastante público por aquí durante estos próximos días. Esto, por ejemplo, está todo hecho a mano. Lo que pasa es que no todo está todo hecho a mano porque es que, claro, se encarece. Pero bueno. Muy bien. Pues eso es. Muy bien, pues muchísimas gracias y que venga mucha gente a disfrutar de este puesto. Muy bien, muchas gracias.
les visites guiades és una altra de les cites imprescindibles en esta Fira Borjana, en este cap de setmana. Així, al Palau Ducal dels Borja, tots els dies hi ha visites guiades, però avui especialment les visites van a ser molt relacionades amb tota la família Borja. Anem a escoltar el que ens diuen les guies i, per supost, també els visitants que no volen perdre detall. Imma és una de les guies i estem amb ella perquè ha explicat molt bé tota la trajectòria de la família i, per supost, aquests habitàculs on ells han viscut durant molts anys i, per supost, la gent que està ara mateix escoltant-te expectant. Què és el que transmetixes tu contant aquesta història tan real de la família Borja? Bé, el que se trata és de que la gent conega un poc el que és la història del Palau i la relació de la història del Palau amb la família Borja. Molt important el que ha significat la família Borja per a tota Gandia i per a tots nosaltres. I sempre destacar la figura de Sant Francesc de Borja, ja que en realitat són els jesuïtes els que compren el Palau i mantenen el Palau per a el que és cuidar la figura de Sant Francesc de Borja, que va ser un sant de l'ordre dels jesuïtes. Per tant, un dia com avui és molt important perquè, evidentment, és quan se va comprar aquest palau, que és quan el papa Alexander VI compra aquest palau per al seu fill, i a partir d'aquest moment anem a tindre tots els ducs Borja que van a néixer així, a aquest palau. Per tant, a partir d'aquest moment tots els Borja van a ser d'ací de Gandia, nascuts així en aquesta casa. I és un dia avui molt important per a tots i sobretot per a recordar el que ha sigut la família Borja, que ha sigut una família molt important, no sols per ací a Gandia, sinó també per a lo que és tota la història a nivell religiós i també a nivell polític i de manera internacional, perquè ells han sigut una família internacional en realitat. A més, de veritat, i la gent està satisfeta escoltant-te i descobrint la història d'esta peculiar família en este dia tan especial, cap de setmana especial, Fira Borjana. Gràcies, Imma, a continuar. Gràcies, gràcies. És el Palau Ducal i és la primera vegada que ve a visitar este palau. Per sort, soc de Bellreguard, visc fa molts anys en Gandia i l'he vista per almenys 4 voltes. Sempre que tinc ocasió, amics i parents es convide i es porta perquè tinguin aquesta visió de tota la història que té Gandia i tot lo bo que mon anem a veure llocs a l'estranger sense conèixer el bo que tenim dins de casa. Ha triat a més un dia molt especial. L'havia triat abans i ha tingut la sort que toque este cap de setmana de la Fira Borjana, o sigui que ha sigut ideal, molt bé. Moltíssimes gràcies i a continuar gaudint d'esta visita. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. No podíem anar-se d'este Palau Ducal en este dia tan especial sense parlar, per supost, amb José Manuel Prieto, alcalde de Gandia. José Manuel, molt bon dia, bona vesprada ja, perquè estem vora la una de la vesprada. Què dia més especial avui ací a la ciutat, eh? Comentàvem que després d'uns dies de mal horatge, avui tenim un cap de setmana llarg per davant, de bon horatge, de bons propòsits, perquè també aprofitem per a carregar-lo d'activitats, les que tocava fer i les que no hem pogut fer estos dies, i per això, en un bon horatge, en un bon clima i, des de luego, en bons plans que fer,
obrim el Nadal i a més celebrem la Fira Borjana, o sigui que crec que és un bon cap de setmana. Molt bon cap de setmana. Hem tingut de tot. Tenim un cap de setmana ple d'activitats al carrer, escenes teatrals, fira gastronòmica, mercadet, és a dir, un fum d'activitats per a que tot el món, no sols de la ciutat sinó de fora, vinguen i coneguen el legat d'esta família molt, molt coneguda. Sí, feia molt de temps que volíem treballar en este pont, que este pont no fora sols un pretext per anar-se'n, sinó per a que vinguera molta gent a Gandia. Molts visitants que ja per inèrcia venen, però també molts ciutadans que se volen quedar en la seva ciutat i que volen fer plans. Per això la Fira Borjana, no per casualitat, va ser el pont del 6 de desembre, en l'entorn del pont de la Constitució i també en els dies en què la ciutat estrena el Nadal. Enguany estrenem el Nadal un poc abans. I crec que això dona també al·licient. Crec que en aquesta època necessitem al·licients econòmics, socials, però per suposat de vincles emocionals per a que tots els ciutadans i els visitants ens coneguen millor. I una fira que està consolidant-se ja la segona edició, una fira que a poc va agarrant més força i per suposat està sent molt coneguda, no?, per arreu de la comunitat valenciana. I molts visitants són els que ens hem trobat al centre i que venen exclusivament a veure esta fira. Sí, la marca ja la tenim, tot el món coneix a Gandia, coneix la seva estupenda platja, fins i tot en desembre és una bona època per anar a la platja, però els complements també estan molt clars. La família Borja, els valors, bueno, la coneixença universal, que per al nom de Gandia ha sigut la família Borja, i tota la potencialitat històrica, gastronòmica, cultural, per què no també de l'entorn. Tot això ho tenim, la marca ens acompanya, del que se tractava era de que aquest producte eixira, transcendira de les nostres fronteres i fora també un reclam en els dies de temporada alta i com en aquestes setmanes, quan no hi ha exactament una temporada alta. I sobretot convidar a la gent per a que el proper any no es perga el primer cap de setmana de desembre que vinga a Gandia, que visite també un altre vessant que té la ciutat com és esta Fira Borjana. Sense dubte, que vinguen, a més estos dies són propicis per a deixar-se perdre per cadascun dels nostres carrers, dels nostres racons, tots estan preparats per a poder acollir, som una ciutat acollidora i hospitalària, ho anem a demostrar també estos dies. Una oloreta, i és que tinc a la mà esta trena borjana, que no podia faltar en este dia especial, en este cap de setmana, l'has provat i imagina que t'agrada moltíssim, no? Ja m'ho havies dit. Sí, ahir li comentava a Raül que una de les coses, quan venen amics, de les coses que més agrada és la trena borjana. Sempre compro una trena borjana per a que tots els amics la proven i crec que és un bon producte que s'ha recuperat. Sí, a més la poden trobar en qualsevol pastisseria, però també hi ha una fira gastronòmica on se poden trobar tot tipus de productes autòctons d'ací de la terra, de la comunitat i de la comarca de la Safor. I com no, Gandia no podia ser menys, amb esta trena borjana ens despedim, ens acomiadem. Gràcies, José Manuel, i fins el proper any, que segur que serà un èxit també. A vosaltres i molt bon cap de setmana. Gràcies. Gràcies. Un dels actes també que s'afegeix a aquesta agenda de la Fira Borjana és esta encesa de Nadal tradicional aquí a la ciutat de Gandia. Ara mateix, des d'esta plaça del Prado, comença el Nadal a Gandia. Què tal? Molt bé. Bueno, com espereu este moment tan especial aquí al centre de la ciutat? La veritat que espectacular, teníem moltes ganes de que arribara ja el mes de desembre i sobretot per la il·lusió dels xiquets, no? Que al final això és una il·lusió molt important per a nosaltres, és un mes molt especial, l'arribada del Nadal i... Què t'ha paregut la Fira Borjana? Has vist algun acte de la Fira? Sí, sí que l'ha vist i espectacular, com sempre. Bueno, pues moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltíssima gent així congregada, què tal, com estàs? Muy bien, muy bien. Preparados para la Navidad, no? Sí, y muy feliz de estar aquí hoy. A partir de las 6 de la tarde se ilumina la Navidad. La Navidad de Gandia, por fin, porque estuvo problema el primero, pero ya... Hoy, si Dios quiere, vamos a aprenderla. Pues que comience la Navidad. ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad para todos! Moltíssima gent i a més, amb música en directe, per supost no podia ser d'altra forma. Comença el Nadal a Gandia, no? Sí. Bueno, ¿qué tal? És un moment esperat, imagina. Mira, és la festa dels xiquets. Imagina que Abreu està també en alguns actes de la Fira Borjana. Jo no he pogut anar, però m'han dit que està molt bé. Però de totes maneres, això és una festa, a mi m'agrada tot això.
Molt bé, doncs moltes gràcies i a gaudir. Eh? Gràcies a tu. Tenim a Vicenta Ferrell, ella és la concejala, regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç Social a l'Ajuntament de Gandia i ella també s'ha encarregat de que la Fira Borjana tinga un significat gastronòmic a Fira Mercat Gandia. Vicenta, molt bona vesprada. Bona vesprada. A les portes del Nadal, a punt d'inaugurar esta gran festa del Nadal, la il·luminació de l'arbre hacia la plaça del Prado. Com està, siguiente, esta festa gastronòmica a Fira Mercat? De moment molt bé, bueno, tinc en compte que ahir el temps no acompanyava massa, però jo he estat este matí i estava de gom a gom, les taules de fora estaven plenes i la gent molt contenta. Jo espero que esta vesprada també s'anime molt i encara mos queda demà pel matí. Tapes borjanes que, per supost, el proper any segur que tornaran, sí, no? Sí, efectivament, sí, sí, el que funciona és que la Fira Gastronòmica, o sigui, la Fira Borjana també ja ha vingut per a quedar-se, o sigui que... I això és un complement. Repetirem. Repetirem. Bon Nadal, Vicent. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a tu. I fins ací la ruta que hem fet durant tot el cap de setmana per tota la ciutat de Gandia en l'àmplia programació d'esta segona edició de la Fira Borjana. Una Fira Borjana a la que li queda molt per davant, molts anys que gaudir i que, per supost, nosaltres ho contarem. No falten, si poden, aprofiten-se i gaudisquen d'una de les famílies amb més solera a tot arreu del món, la família dels Borja. Així ho deixem, amb esta Fira Borjana de l'any 2022. Bon Nadal a tots! Christmas is coming, start sending you letters off to Santa.